El descobriment a Espanya de l'aprenentatge servei és relativament recent, encara que les pràctiques solidàries dels centres educatius i les entitats socials tenen una llarga tradició. Les jornades joves 3D que s'han celebrat a Torrent, València, s'han centrat en esta metodologia educativa que consisteix a aprendre fent un servei a la comunitat. Així, la professora de Teoria i Història de l'Educació de la Universitat de Barcelona, Chus Martín, ha establit la definició de què és l'aprenentatge servei o l'APS. Experiències amb un fort component local que partixen d'una mirada crítica de la realitat que ens envolta i que s'ofereixen com a un servei a la comunitat. Com a exemple, un grup de joves que participen en iniciatives d'APS han contat les seues experiències. Sobre com es troba la situació d'esta metodologia de treball a Espanya i Europa ha parlat la pedagoga i membre del Centre Promotor d'APS a Catalunya, Roser Batlle, qui ha explicat que, per exemple, als Estats Units el 24% d'alumnat de primària i secundària desenvolupen APS, però el país on més extès està aquest aprenentatge és l'Argentina. Precisament d'Argentina arribava l'últim ponent del tercer dia de Joves 3D. Alberto Croce, educador popular, fundador i president de la Fundació CES del seu país per a la integració de joves amb menys oportunitats de treball, ha explicat com la joventut ha de ser la protagonista del seu context, ha de dur la iniciativa del canvi. Però la teoria cal ficar-la en pràctica. I a una primera taula redona s'han explicat experiències d'APS que ja s'han posat en marxa a diferents centres educatius i entitats socials. Cal recordar que una part molt important de l'APS són les institucions. Sense el recolzament i el reconeixement de la comunitat, aquesta metodologia perd efectivitat. Una segona taula redona ha tractat les polítiques municipals de promoció de l'aprenentatge servei. 3 dies intensos on els participants han hagut de fer deures pràctics. S'ha treballat per grups el rol de cada sector en el desenvolupament d'iniciatives d'APS. I als tallers han après les claus metodològiques o què esperen els joves d'aquestes iniciatives, entre altres. Mislata va acollir el punt i final de les jornades amb una reflexió i anàlisi d'esta metodologia de treball per posar-la en marxa. L'inspector d'Educació i membre de la xarxa espanyola d'APS, Pedro Uruñuela, va tenir l'oportunitat abans de la seva conferència de sentir les propostes que feren els participants sobre l'aprenentatge servei. La valoració és molt positiva perquè hem aconseguit juntar durant pràcticament un mes, de forma presencial i de forma virtual, a vora 150 persones que han estat treballant, reflexionant, coneguent experiències d'un descobriment, perquè realment no és un invent, és una cosa que està per ahí, que funciona, que se diu aprenentatge servei i que combina l'educació més tradicional, els continguts que aprenen els xavals als instituts, amb els serveis a la comunitat. I això genera tota una sèrie de sinergies molt interessants i el que hem intentat és animar, provocar que professors, que entitats socials, que ajuntaments s'impliquen per a que el curs que ve tinguem 2 dotzenes, 3 dotzenes d'APS als municipis de JovesNet o altres municipis. Unes jornades que començaven el 25 d'abril i acabaven el 23 de maig i que tindran continuïtat a tots els projectes d'APS que es posen en marxa.